Bé, per nosaltres aquesta proposta és un primer pas. Totes aquelles millores que serveixin perquè hi hagi més persones que puguin ballar, que puguin participar més activament a la festa major de la nostra ciutat, ens semblen bones, però també ens sembla que cal anar més lluny. Ho hem estat parlant, el propi Agustí Arbós en està al cas, vull dir que n'hem parlat profundament, perquè considerem que i ell també ho ha dit, en aquest cas, que cal tenir en compte tota la faràndula d'Olot. Serà important també que la faràndula que forma part dels barris i de les entitats participin d'algun tipus de mecanismes. Per tant, celebrem aquesta subcomissió, tal com deia, perquè entenem que tots aquests elements representen també la ciutat. Avui votem a favor perquè creiem que és un canvi positiu, petit, des del nostre punt de vista, però es queda una mica a mitges, però també sabem del compromís del regidor i sabem del compromís de l'equip de govern per seguir treballant i aquesta porta oberta per seguir treballant i anar incorporant nous elements que puguin ajudar a dinamitzar-ho. Però nosaltres entenem que aquest protocol també hauria de ser un més permeable, pel que fa a modificacions. En primer lloc, hi va haver un moment que pensàvem: per què cal que hi hagi aquest tràmit avui? Doncs cal que hi hagi aquest tràmit avui perquè es puguin aplicar de cara a Corpus, tant de bo per Corpus puguin sortir, puguin ballar i puguem fer una mica d'acte social de tornar-nos a trobar. Nosaltres teníem algunes petites propostes que les hem comentat, que volíem explicar-ho aquí també, perquè considerem que a nivell de comissió incorporar noves persones està bé, però considerem que també ens caldria poder plantejar-nos que en el moment que sigui possible s'incorporin noves persones que puguin participar-hi, que ens puguin ajudar. Sobretot pensem en persones expertes en festes majors que tenen un coneixement de la tradició ancestral i que podrien aportar molt de coneixement. Pensem també, per exemple, en un etnomusicòleg, una persona en un musicòleg ens podria aportar tota una sèrie de coneixement per tal de no, amb tota la bona voluntat de no cometre errors. Una altra proposta que ens sembla interessant, que també ens ajudaria a la qualitat, a mantenir la qualitat del ball i a millorar també i a donar més oportunitat a aquests balladors i balladores que veuen reduït el temps, doncs creiem que durant el seguici de Corpus també es podria fer una mica de cercavila, es podria plantejar com un element futurible. I una altra cosa a debatre, que això crec que s'hauria de parlar, però poder sí que ens hauríem de començar a plantejar una quota femenina. A nosaltres ens agradaria molt que hi hagués una dona que arribés un dia que ballés el gegant o la gegantesa. Per tant, poder també ens hauríem de començar a plantejar algun tipus d'element que ens ajudi a que les dones aquí, també, com a tota la societat, volem que tinguin més força i més presència. Pel que fa a la reducció d'anys, entenem perfectament que els gegants passin de 10 a 7, aquesta reducció de 30%, entenem el concepte del manteniment de la qualitat del ball, però llavors creiem que una cosa que també ens ajudaria una mica a coherència seria establir una mica d'edats pel que fa a cabeçuts i cavallets, no? Edats i límits d'alçada. Així potser també ajudarien a mantenir una mica aquesta coherència. Nosaltres ens sembla que potser els cabeçuts no haurien de fer més de 1,90 m d'alçada, no? I que haurien de ser persones més joves, de 12 a 16 anys. Els cavallets els entenem com una mica més grans i, evidentment, els geganters, persones de més de 21 anys que tinguin suficientment força com per mantenir els 80 quilos de pes. I una altra cosa, i això més com a element, nosaltres, pel que fa al capítol 2, quan parla de balls, que diu que de forma estricta es ballen a la plaça Major i a la plaça dels Gegants, no acaba de ser ben bé cert del tot, perquè l'últim dia de festes també es fa un ball petit a la Pia Almoina. Llavors, crec que seria interessant incorporar-ho i mantenir-ho perquè la idea és bona, però com a tal no surt reflexada. I bàsicament, evidentment, com a tots crec que ens preocupa aquesta llista d'espera per ballar els gegants, es va augmentant i creiem que ens hem d'emplaçar a seguir treballant el tema.
i hauran de fer-hi annexos de cara a propers plens. No és important ara, evidentment, hi ha coses molt més importants, però creiem que una, l'element d'incorporació de la faràndula dels barris i l'element de seguir incorporant elements que ens puguin ajudar a que aquesta llista es disminueixi i que no es perdi qualitat, creiem que valdrà la pena que ho siguin tractant. Evidentment hi votem que sí, eh? Qualsevol cosa ens sembla bona en aquest aspecte i cal seguir-hi treballant, com molt bé ha dit el regidor. Nosaltres, en tot cas, agraïm el treball de la comissió, també agraïm el treball de la regidoria, pensem que és important que anem avançant en aquests temes. Agraïm també aquest treball que s'ha fet en el sentit de la proposta que recull que es redueixin els temps de ballar els treballadors, perquè això podrà fer que la participació de la gent, és a dir, tota aquesta gent que espera per entrar a ballar a la faràndula, doncs podrà fer-ho. El que passa és que si queren fer unes aportacions que penso que no s'han recollit i que pensem que són interessants per a la ciutat, com ara que això hi hagi més participació de la gent que està en els barris i que es valori el que és el ballar a la faràndula dels barris. Per què? Perquè ens trobem que en els barris moltes vegades falta gent que pugui ballar a la faràndula de cada ciutat de veïns i llavors veiem doncs, que a la faràndula llavors, hi ha molta llista d'espera. Per tant, no lliguem, pensem que aquí falta el punt d'equilibri, falta algun element que lligui tot això. Per tant, nosaltres vam fer una aportació era la ponència, la proposta del sentit de que tingués el ballar a la faràndula dels barris, doncs tingués un reconeixement, tingués una puntuació per després poder ballar doncs, la faràndula de la ciutat. Això no s'ha pogut recollir perquè ens va dir el senyor alcalde que hi havia problemes tècnics, però penso que en tot cas havíem de poder solucionar aquests problemes tècnics en el si de la comissió i poder trobar una solució en aquest sentit, perquè això afavoraria segurament moltíssim que la faràndula dels barris es pogués ballar i es pogués ballar bé. Per tant, en aquest punt, senyor alcalde, nosaltres ens tindrem únicament per això, perquè volem que es valori aquest treball de la comissió, que estigui endavant i, per tant, la nostra opinió tingui recollida en aquest sentit. Que la modificació del protocol de la faràndula és una cosa que era necessària. Explicar també, pensar que quan es va fer en el seu dia el protocol anterior i es posaven aquests anys era perquè la realitat era molt diferent de la d'ara. Òbviament no hi havia tanta gent per ballar i es va fer per garantir que sempre hi haguessin balladors. No? I al seu moment hi ha una opció que era correcta. És veritat que amb els anys, amb el boom que ha fet encara més els gegants, hi ha molta gent, no sé si de 400, 600 és igual, molta gent que s'havia apuntat a una llista fa 18 anys i que mai o molt poca gent l'havien trucat i ens semblava que, i òbviament això s'havia de fer, potser hem esperat una mica massa, però s'havia de fer. Sobre les modificacions, nosaltres sí que volem fer tres reflexions. Nosaltres sobre la reducció del temps la veiem en els tres casos de cavallets, cabeçuts, cavallets i gegants, la veiem bé, la reducció que es presenta des de part de la comissió. Em sembla que és adient, s'ha de veure com funciona, però em sembla que és una bona reducció. Nosaltres no entenem el fet que això no afecti els actuals balladors. Si en algun cas concret dels cavallets s'ha de, amb algun parell de persones o tres concretes, s'ha de fer una ampliació de temps perquè hi hagi un decalatge, em semblava bé, però el regidor ha posat un cas, però podem posar un altre cas, no? Que si ara entra un cabeçut o entra l'any passat, podrà ballar 22 anys la faràndula, no? Però em sembla que no tinguin tantes persones a darrere, em sembla que això no és justificable i em sembla que en el fons és un petit privilegi per la gent que està ballant. Nosaltres ja vam expressar que no ens semblava bé. El segon punt, que és sobre el ball de Corpus, nosaltres hi estem totalment en contra. Em sembla que la gràcia de la faràndula i dels cavallets i també els gegants és que ballen per festes. I em sembla que aquestes tradicions tan antigues que moltes vegades han perdut el seu... Nosaltres hem perdut una mica la connotació que tenien al seu moment de representativa i potser perquè són uns gegants i uns cavallets, nosaltres ens queda molt llunyà. I el fet que estigui posat en un moment concret, igual que la Fortuna es balla un dia concret, i que han dit que la s'espandran per primer cop, però es ballarà un dia concret, la dansa de la mort de Verge es balla un dia concret, nosaltres entenem que era bo per la faràndula que es ballés només per festes, nosaltres no veiem bé que es balli per Corpus, i com a molt,
entenc que és un tema que també s'ha discutit per moltes concepcions, no? Però tot i entenent que nosaltres no ho faríem, si s'hagués de fer, no entenem per què es fa per Corpus. O sigui, per què no es fa amb alguna data que tingui algun significat per la ciutat d'Olot, com a Sant Lluc, a Sant Jordi o l'11 de setembre. Que es faci amb una data que és una data religiosa, sense cap tipus de, que actualment sense cap tipus d'arrelament ni connotació per la gent, a nosaltres ens sembla que no té cap, és un contrasentit en una ciutat laica. Si algú creu que els cavallets perquè puguin ballar més, perquè per la ciutat, pels olotins, per el que sigui, que discrepem, han de ballar un altre cop l'any, si fem alguna data que tingui algun significat per la ciutat, doncs és una cosa que ha passat, diguéssim, a una altra època. I sobre el fet de, que és l'altre punt, diguéssim, que és la llista, nosaltres sí que vam demanar, entenem que s'hauria d'haver fet algun tipus de sistema perquè la llista tingués algun tipus de mèrits. Hi ha molta gent que fa molts anys que balla les faràndules dels barris, que quan es fa la cercavila i han treballat a la faràndula fa molts anys, nanos que per il·lusió doncs, es posen el cabascut de... És igual, de moltes entitats, no en diré cap. I em sembla que també la gent que durant aquests anys que no es podia entrar igualment a la seva passió per la faràndula d'Olot en general s'ha mostrat, doncs hauria estat bé tenir algun tipus de... hauria fet algun tipus de sistema. Jo penso que s'han tingut 8 anys, no entenem que ara mateix encara no estigui fet. Dit això, s'entén que nosaltres no votarem a favor i votarem en contra. Sí que, per acabar, ens agradaria dir, nosaltres vam fer unes propostes a la comissió, no hem rebut cap retorn, òbviament no les ha acceptat, però no hem rebut cap retorn de cap reflexió, ens hauria agradat. I l'últim tema, i acabo, és un prec. Nosaltres entenem que amb les comissions de la ciutat en general, i si es fa una subcomissió encara més, jo penso que estaria bé que hi hagués sempre un representant de l'oposició, No té per què ser sempre, en aquest cas, el partit més votat, sinó que això ho podem acordar entre els partits de l'oposició o els organismes autònoms. Em sembla que les comissions estaria bé que tingués que totes en general, i que també hi és un representant dels partits de l'oposició. Dit això, nosaltres hi votarem en contra, tot i que entenem que això s'havia de fer i que el fet de que hi hagi una reducció és una bona notícia, però com que en el fons sempre trobem cosetes en els tres punts, ens semblava que hi havíem de votar. Bueno, primer tot a la CUP, gràcies pel vot a favor, i m'he apuntat totes les consideracions, algunes ja les havíem parlat, seguirem treballant i seguirem parlant a veure si trobem maneres d'anar-ho acabant de perfeccionar i que vagi anant cap allò que ens agradaria a tots el lot, que és que funcionés més dinàmicament, que hi hagués més rotació i que es mantingués la qualitat, que crec que és l'important, i que poguéssim potenciar més el tema dels barris. També en relació al que diu el PSC, però ho heu comentat tots, el tema de la llista per punts. Això és un tema que ja vam dir a la Junta de Portaveus, que tenia un seguit de complexitats tècniques i operatives que ens costava molt de resoldre. Llavors, no ho hem descartat 100%, ja ho sabeu, però volíem fer aquest primer pas pel tema del Corpus, que ja sé que ara tenim tota aquesta problemàtica actual, però que esperem doncs, que es pugui fer. Ho veurem, no està a les nostres mans, però sí que ens interessava tirar endavant tot això pel tema de Corpus. La resta vam dir que ho deixàvem sobre la taula i que ho seguiríem treballant i que fèiem aquest primer pas de la subcomissió, que ho veiem com un inici doncs, de tota aquesta roda per intentar trobar doncs, noves solucions. Referent al que deia el regidor Quintana, a veure... Els gegants surten per Corpus. El primer cop que van ballar per la història de Olot va ser per Corpus. Fa segles que surten per Corpus. No els farem sortir per Sant Lluc, que d'altra banda també és una diada religiosa, o per l'11 de setembre, que per altra banda cada X anys ballen per l'11 de setembre perquè coincideix amb el Ball de les Espelmes, per tant ja seria complet, o per Sant Jordi, que de fet també és una festa religiosa perquè és un sant, doncs per no fer-los sortir per Corpus, que és quan realment Olot, per tradició, s'ha ballat tota la vida els gegants per Corpus. Aquest és el primer pas. Era una obvietat, per tant, que si vien de sortir un altre dia, sortirien per Corpus. Segona cosa, es van portar totes les consideracions d'Esquerra a la Comissió Assessora de la Faràndula i es va contestar, en aquell cas és el que hi havia la regidora Yolanda Suescun, i se li va contestar el que havia respost la comissió. Per tant, en això sí que es va fer. Per últim, el tema dels mèrits, el mateix, el tema de la llista per mèrits.
estem d'acord que això no és definitiu, que ho tenim sobre la taula i que seguirem parlant, però aquesta aprovació que fèiem avui tenia a veure pel tema de Corpus i per ja avançar el tema de la reducció dels anys, però tot el que és la llista per punts i el tema dels barris és un tema que seguirem treballant, com ja molt bé m'he, doncs, jo com a regidor de festes m'he compromès a fer-ho en pròxims temps. Per tant, lamento el vot que es pot votar en contra, però en tot cas ho respecto i res més. Moltes gràcies.